Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat en tirs. Cante llavors distret, raona amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mollar que té en llevar-li la crosta socarrada. L'exposa dins del plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque molt de pa com fan els pobres en l'oli que té sal i ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó. L'enlaire àvidament, eucarísticament, el mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, cloca els ulls i me'l fot.